Hola a tothom, sóc l'Aran Dur, benvinguts a un nou vídeo. En aquest cas tenia ganes de comentar-vos un tuit que, van fer els companys d'Alerta Jocs. El podeu veure aquí. Preguntar com ho veus? I posen en comparació els exclusius de PlayStation 5 i els de Xbox Series X. Que en aquest cas no sé si és el seu nom real o és un projecte o el que sigui. Realment veiem que la PlayStation 5 té una llista força llarga entre l'Horizon, el Gran Turismo 7... Bé, bueno, Gran Turismo, diguem que... Arriba un moment que ja tots són iguals, una miqueta. El Demon's Souls Remake, Ratchet & Clank, també són més o menys igual. L'Spider-Man, Miles Morales, que bàsicament és una espècie de DLC, han dit. El Sackboy, el Big Adventure, Astro Playroom, Returnal, Destruction All-Stars... que són jocs que tenen bona pinta, però tampoc són grans coses. Després veiem els exclusius a Xbox, el Fable, el Forza, que es pot comparar amb el Gran Turismo, el Bowet, Everwild, el Hellblade 2, que té molt bona pinta, potser és el que més bona pinta de tots aquests té. State of Decay 3, vaig publicar el vídeo del State of Decay 2, per tant, és un joc que m'agradarà gairebé segur. I el Halloween Nightmare 2, que en principi, segons diuen un pèl més avall, és una exclusiva temporal, segons diuen. I després, per últim, el Grounded. Això són 8 exclusius, un temporal, més o menys. I després hi ha un comentari que diu, no incloc a la Switch per no plorar, evidentment la Switch. Després he trobat comentaris molt similars, no en aquest fil, sinó en un altre, que els jocs que sortiran del 2020 de la Switch és un pèl. És un roster bastant mediocre, certament, o això ho diuen. Jo realment sóc un gran fan de Nintendo, no sé si veuen aquí els jocs aquí dalt, de la Wii. I de la Switch em passa tres coses del mateix, tot i que no tinc la mateixa quantitat de jocs, bàsicament per un tema de temps. El tenir una filla, el tenir un horari de 8 hores a la feina... Tot això em pren temps i no es veu tot, però tinc tots els jocs aquí de PS4 fan cua i els de PC també, vull dir, estic jugant a gairebé totes hores i la Switch és una consola d'aquelles típiques que m'encanten i no tinc mai temps de jugar. I tinc una llista bastant enorme de comprar i alguns aquí que em queda pendents de fer. En aquest cas, degut a la pregunta de l'Alerta Jocs, com ho veus, ho veig pelut, tot i que no estava assabentat dels exclusius que havien de sortir per Switch. Sí que hi ha molts jocs que estan pendents per sortir, però molts. He mirat els exclusius. Amb PlayStation 5 potser no es pot comparar, però amb Xbox segurament sí. Tot i el Hellblade, he fet una llista que crec que pot ser interessant, o no, a molts de vosaltres. Però vaja, en aquest cas, li donem un cop d'ull, si us ve de gust. En aquest cas tenim aquí el Bravely Default. Segurament han posat aquest nom per mi, perquè costa molt de pronunciar així ràpid. Bravely Default 2, de Square Enix. Per què és bo aquest joc? És un RPG, ja veureu que... d'exclusius n'hi ha uns quants. En principi, si no retarda, surt aquest 2020, per tant el tindrem aquest mateix any a la consola, a Switch, i és bo precisament perquè el Bravely Default 1 va sortir a 3DS, va sortir un RPG enormement bo, i aquest aquí l'estan comparant amb un altre de la consola, de Switch, l'Octopath Traveler, que també ha sortit una bomba de joc, i després van fer el port a PC, si no recordo malament, i no sé si d'alguna consola, crec que només a PC, però Bravely Default 2 té la pinta que dels jocs clàssics de Square Enix, de RPGs, que donen molta importància a la vida dels personatges, però també a l'èpica i al combat, per tant, temes estètics. Crec que és un pèl baixar la qualitat que tenia a l'Octopath Traveler. Es veu uns escenaris un pèl més buits, però també han donat més importància als personatges, i crec que això està bé. En aquest cas, és un RPG més que suma la quantitat industrial que ja té la consola, per tant, potser a molts no els interessa aquest tipus de jocs. A mi personalment sí, tot i que aquella falta de temps realment em treu expectativa de jugar aquest tipus de jocs. El següent... Què me'n dieu d'aquesta música?
realment és Metroid Prime 4, en aquest cas, després del tercer que va sortir a Wii i dels dos primers que van sortir a GameCube. També va sortir una trilogia a Wii unint els tres primers, en aquest cas no hi ha massa més informació. Aquest vídeo va sortir el 2017, després d'una aturada que va fer Nintendo degut a problemes del desenvolupament, i van tirar enrere i van tirar endavant altre cop. Per tant, esperem que surti 2021, potser 2022, ve de saber. En aquest cas tenim un joc que no n'he sentit massa més a parlar, o no massa gaire a parlar, perquè és un joc que s'estila molt al Japó. Es va vendre també la quarta part a Nintendo 3DS. Crec que no va vendre gaire bé. Al Japó sí, evidentment, és un joc que al Japó es porta molt, és un exclusiu de la consola, en aquest cas de Switch. Shin Megami Tensei, la cinquena part, diuen que està bé, diuen, però clar, els jocs de la saga Persona també són del Shin Megami Tensei, però no són aquest, no és la Persona aquest precisament. És la cinquena entrega de la saga principal, pel que sembla. I aquí tenim Platinum Games, Bayonetta la tercera part, després que sortís Bayonetta 1 i 2 amb un pack sencer a Switch. Aquí tenim també un teaser de la tercera part, per tant no podem veure gameplay, sabem de què va el joc, és un clàssic de fer xixina als enemics, en aquest cas amb màgia i pistoles i tota la pesca. És molt coneguda aquesta saga, vendrà 1 milió de còpies com a mínim. I un dels meus jocs preferits. I'm talking about taking it over, duh! Vinga, Foley! Bitxo de merda! Què, de quina saga és? És un joc del gran Suda 51, en aquest cas No More Heroes 3, després de l'1 i 2 de Wii, i després d'un spin-off de Switch mateix, un d'aquests exclusius inicialment, després de passar a PC també, que no recordo el nom, era un joc bastant... Però vaja, com a spin-off estava bé. En aquest cas, No More Hero 3, el retorn a Travis Touchdown. Un dels personatges aquests mítics que molen bastant trobar-te'ls és aquest personatge, el Suda 51, un dels considerats com el Tarantino del videojoc, sempre hi ha molt sang i fetge, de forma gratuïta, però vaja, good luck. I què? D'aquest què? Un altre exclusiu de que s'espera de Switch. Un mes de la saga Zelda, The Legend of Zelda. En aquest cas la segona part del joc de Switch. Uns que diuen que és un dels millors jocs de la consola, també de la història. Els altres que no els hi va agradar perquè s'aparta el que és el de la forma que és el Zelda, bastant més de puzzles, de masmorres. En aquest cas canvia un món obert, un sandbox. No sé què esperar d'aquest joc. Realment té tocs de terror, sembla, no? Pel tipus de vídeo que ens van presentar al E3 de no sé quin, 2018 crec que era. Fa massa temps que no ens presenten res de nou. Però vaja, no deixa de ser un exclusiu de Switch que entenc que es presentarà més. S'havia de presentar més informació aquest E3, però van cancel·lar el tema de la pandèmia. En aquest cas, hem d'esperar aviam què ens aporta. De moment, un pèl de terror, un pèl de toc de terror, que sempre està bé en aquesta saga, però és estrany que no hi hagi més terror quan és sempre parla del fi del món, com el coneixem, per tant, estaria bé. I me n'oblido d'un. No sé quin era exactament, no sé quin joc m'estic... Segur que hi ha un Pokémon per allà. Ah, sí, és veritat. Perdó, l'havia de posar sí o sí, perquè no deixa de ser un exclusiu, però sisplau, Nintendo, és un safari de Pokémons, val? Per tant, no sé si considerar-lo un... És realment un Pokémon això? Realment hi ha Pokémons, per tant es pot considerar un Pokémon, però no va de Pokémon, és un... Imagineu-vos el concepte de Jurassic Park sense violència, sense sang, sense fetge, sense dinosaure, potser sí, ja, d'una manera. El Bulbasaur és mig dinosaure, també.
És un safari de Pokémon. Tot molt bonic, és un exclusiu, això d'aquí no, evidentment no agradarà als fans dels shooters, ni res d'això, ni a mi més tampoc, tot i que la saga Pokémon m'interessa des de cert punt de vista d'RPGs, però aquest d'aquí no gaire. Doncs sí, realment, hi ha 6-7 jocs exclusius aquí en preparació, un que sortirà el 2020 en teoria, tot i que Nintendo ja ha dit que segurament retardarien les coses degut a la pandèmia, no està massa clar què passarà al final. Està previst que surti el 2020, però mai se sap. En aquest cas, no sé, veureu vosaltres mateixos, aviam si, tenint tota la informació davant, aviam si valen la pena o no els exclusius que, ja, que s'estan preparant. Sí que podria esperar més, potser més. Sempre Nintendo té un petit problema, i és que domina normalment el mercat, val? Però ho fa amb el seu estil propi. No sé com dir-ho sense que sembli groller, però sí que és cert que Xbox, bé, ho diria sense que sembli groller, Xbox i PlayStation sempre tendeixen molt a les cinemàtiques, als jocs així cinematogràfics, que marquin molta vena, diguem-ne, bàsicament, era la forma grollera, però que marquin molta vena, que es vegi allà el bàsicament l'heroi sigui el típic heroi amb, o sigui, l'ultramarine, per entendre'ns, no? Nintendo va al seu rotllo, sempre. Vull dir, ens ensenya jocs que venen milions, com aquests segurament vendran milions. Pokémon Safari, hòstia puta, fots fotografia dels Pokémon, vendran milions. Però no ensenyen vena. És a dir, és potser el que li falta a Nintendo. És una marca molt bona, sempre ofereix qualitat, innovació, el que vulguis, però no ensenyen vena. Per tant, pel grup de fans, no ensenyar vena és un perjudici pels arguments. I aquí estaria bé destacar si el que vols és passar-t'ho bé o si el que vols és tenir arguments en una conversa entre videojugadors. Al final, el que us deia anteriorment, el tema de Wii, per mi és una de les millors consoles que he tingut, bàsicament perquè dins el seu extens catàleg ple de porqueria, hi havia joies, hi havia joies tapades, com el Fragile Dreams, un videojoc enorme de Tri Crescendo que la crítica va massacrar vilment, i és un joc enorme, excel·lent, amb una atmosfera, pues, amb Switch, amb molts casos de Switch, amb molts jocs també passa el mateix a Wii, i és un problema molt conegut de Nintendo, que té moltes joies i té molts jocs tapats que realment ningú coneix perquè la informació o no arriba o la crítica els espeta, després hi jugues i dius, hòstia puta, és genial. Però vaja, almenys és els meus 5 cèntims de què és la Switch actualment, del que era la Wii també, de què li passa a Nintendo, que no, potser no es sap explicar bé, potser li falta aquell punt de maduresa de dir, oh, pom, sap? O no de maduresa, potser d'adolescència, de voler demostrar alguna cosa més al seu fan i de poder guanyar una guerra que no només guanya el tema de vendes, perquè el Switch porta una animalada de milions de venuts, sinó també els fòrums d'internet, que en principi també són importants a l'hora de promocionar un producte. Però vaja, en aquest cas, ja comentareu el que us ha semblat el vídeo, el que us semblen els exclusius a Switch, aviam quina és la vostra opinió sobre la consola, sobre la competència també. Expliqueu-me quina és la vostra sensació d'aquests exclusius i opineu aquí sota. I no oblideu de subscriure's al canal, donar-me suport a la xeta també, si us ve de gust, com a mecenes, i cliqueu m'agrada i un comentari, com sempre. Apa! Adeu!